a totes. Avui comença dins de... no, ja ha començat la campanya electoral de les properes eleccions generals del 9 de març. Tots i totes els que estem ací, no són ni molt menys les nostres primeres eleccions. Segur que hem passat moments difícils, moments durs, però jo mirant les cares i de les que ací esteu avui, crec que no falta ningú d'aquells i aquelles que han començat totes les campanyes a la ciutat de València. Solament vull fer dos mencions. Per una banda, una persona que ha treballat molt perquè aquesta candidatura fora reconeguda en el Consell Federal, que avui no pot estar ací amb nosaltres, però que està en espírit, que és Manolo Colomer. Companys i companyes que sempre estan ací amb nosaltres, que són la família Albert Berlanga, que tampoc estan ací per un motiu familiar, que és que ha faltat el pare de Carme Berlanga, i crec que també és important recordar-lo. I res, fem aquest inici de campanya en una galeria d'art, en un barri popular de València, com és el barri de Russafa, castigat per aquestes polítiques dretanes del Partit Popular, oblidat també per altres que diuen que són d'esquerres, en campanyes electorals i després s'obliden la resta de mesos i d'anys. Una galeria d'art que a més a més porta un nom d'abans inclús de la República, el Sporting Club Russafa, i que crec que reflexa molt bé també l'espírit d'Esquerra Unida, que és ajudar a la gent emprendedora, als artistes, i en definitiva coses que siguin de base i que siguin molt alternatives i molt autònomes. I res, no vaig a enrotllar-me més perquè els protagonistes avui són altres i vull donar la paraula en primer lloc a Pau Rodríguez d'Izquierda Republicana, que segur que és el partit que està coaligat amb Esquerra Unida en aquestes eleccions. Pau. Buenas noches, compañeros y compañeras. Es para mí un honor el dirigiros la palabra en esta importante noche de ilusión de iniciar una campaña electoral que yo estoy plenamente seguro que va a tener al final, con un buen trabajo, unos muy buenos resultados. Unos muy buenos resultados que van a hacer que llegue al Congreso de los Diputados y al Senado una voz valenciana, una voz de izquierdas y una voz republicana. Eso es lo importante y por eso nuestro partido, cuando se planteó que llegaban las elecciones generales, se planteó si volvíamos otra vez a renovar esa confianza que tuvimos en el año 2004 con Esquerra Unida, de volver a firmar una alianza. Y lo hemos hecho, compañeras y compañeros, con mucho gusto. Es una alianza que firmamos y firmaremos muchas veces más, porque tenemos un bastante parecido en nuestros programas, se asemejan mucho. Yo quiero recordar que llevamos el deseo de una república federal, llevamos el deseo de un Estado laico y llevamos también el deseo de una mejora de la clase trabajadora en este país que últimamente está siendo y está sufriendo un expolio por parte de los que más tienen y por parte de los que más ganan. Por eso mismo, compañeros y compañeras, en esta noche tan importante, ánimo, mucha ilusión y a luchar con mucha energía y con muchas ganas durante estos días que nos quedan hasta el día 7, que es el último día hábil para poder rascar el último voto y hacer posible lo que dice nuestro cartel: más izquierda, que es necesaria y es el voto útil. Gracias y buenas noches.